avui vas elegant, aparques a l'Eixample. Bueno, la nostra història és una mica... Bueno, és graciosa. Jo treballava aquí de cambrera i, bueno, fa anys que treballo i ell venia com a client, sempre, bueno, ell treballa en un bar aquí al costat i sempre venia aquí a prendre una cervesa o alguna cosa i sempre intentava com lligar amb mi o convidar-me a fer un cafè o el que fos i jo sempre com que li donava llargues, no?, en aquell moment, no. I bueno, i així van passar els mesos i al cap d'uns mesos jo me'n vaig anar de vacances i me'n vaig anar amb una amiga als Estats Units a fer la ruta 66 i ell és dels Estats Units. I llavors, doncs, en una de les parades en un poble que es diu Williams, en Arizona, hi havia un restaurant que es diu Steakhouse que tenen uns super bistecs supergrans i bueno, havíem de parar. I vam parar i just quan vam entrar a la taula del davant estava ell. De repente como, ¿y esta está aquí en Arizona? En Williams, en un poble al costat del Gran Canyon. 200 persones ahí, sí, era medio com... tirado. I llavors ja va ser com, bueno, a partir d'allà vam començar a xerrar, vam dir, bueno, segurament és el destino, ¿no? I després ja vam tornar junts cap aquí y empezó la historia de amor. Y bueno, Y se fue un poco más abierta esta vez. Sí. Un poco más fría. menos fría ja, clar, era inevitable. M'he corregut als carrers, doncs, diríem, a la recerca de tot això i diríem que podríem dir que puc identificar les parades del metro, ara no les de l'ampliació, però sí les antigues, una mica per les noies, per els poemes que les han seguit en tots aquests romanços. Bé, explicaré una història real, com la mateixa vida, que em va passar fa 25 anys, a la barra d'un bar de Barcelona, que encara existeix, que es diu Snooker, i que a l'època hi anàvem, els que teníem 40 anys hi anàvem sovint. Estava a la barra i de cop em trobo al costat una noia rossa d'ulls blaus, d'uns 25 anys, que em demana foc. Li vaig donar foc, la vaig convidar després a un gin tònic. Després em va proposar d'anar a ballar a un lloc que em sembla que no existeix, que està al carrer Balmes, València, que es deia Pit. Vam anar allà. I, bueno, estava allà bastanta estona. Després la vaig acompanyar a casa seva i abans d'arribar a casa seva li vaig proposar si volia venir a casa i em va dir que no. Després vaig saber que no havia sigut res a l'atzar, no havia estat l'atzar, sinó que havia fet una aposta, aquesta noia, l'Anna, amb el seu germà i un amic seu, que es lligava a un progre de la barra. Era una clienta de la Polinèsia francesa, era la típica senyora imatge, diguem, barreja de francès i maorí, una senyora estupenda, increïble, amb un nòvio molt vell, hiperric, i una mica encaixava el rol aquest. Les primeres reunions amb aquesta senyora eren com molt formals i venia amb el seu nòvio, aquest senyor vell, i unes últimes vegades que va vindre a Barcelona va venir sola. Va ser tot molt formal, vam anar a sopar a un restaurant que estava a dalt de Barcelona i al sopar va beure molt de vi, vam començar a relaxar-nos amb la nostra conversació i vam començar a tenir connexió. Com que a mi m'encanta jugar, evidentment vam començar a jugar. A partir d'aquell viatge, a partir d'aquell sopar vam començar a veure que teníem un rotllo i que jugàvem i que parlàvem i va coincidir que una vegada la vaig anar a veure a la Polinèsia francesa. La Polinèsia francesa és un lloc, un paradís fantàstic i increïble. Vaig anar per feina, vaig estar treballant de dimecres a divendres i el divendres em va convidar a una festa que feien els seus amics a una altra illa, no a Tahití, sinó a una altra illa que estava al costat, i anàvem a una festa que feien la gent d'allà. La festa tenia que començar a la tarda, estaven preparant el berenar sopar i vam començar a beure. I al començar a beure vaig sentir que ella es va ficar darrere meu i realment em va dir anem a la platja.
Bé, deia Rafael Alberti que el poeta només era escombraries. El vaig conèixer i va ser mestre quan ell encara era viu, jo era una mica menys vell, i diríem que amb aquesta consigna, que podia ser també una premissa, doncs em vaig llançar una mica al carrer a la recerca de matèria primera per poder escriure els versos. El cinema està ple de grans històries d'amor, d'atraccions fugaces, de passions extraordinàries, d'amistats per sempre. I molt sovint els sentiments de la ficció, fora del plató, es converteixen en realitat. Això és el que va passar amb el Humphrey Bogart i la Lauren Bacall. Els dos actors es van conèixer al rodatge de la pel·lícula Tener o no tener, d'en Howard Hawks, a l'any 1945. En Humphrey Bogart ja era una celebritat arrel de l'estrena de la pel·lícula Casablanca, 3 anys abans, on feia el paper d'un home romàntic, idealista i ètic, en aquest cas amb la Ingrid Bergman de Partener. En canvi, la Lauren Bacall era una noia molt jove, d'uns 19 anys, que va encissar tot l'equip de rodatge quan va fer les proves d'interpretació. Bé, el fet és que tota la pel·lícula està plegada de converses provocadores, amb dobles sentits, amb al·lusions sexuals, i és que la química que sentien els dos protagonistes amb la vida real es va traspassar a la gran pantalla. Molts de nosaltres recordarem algunes d'aquestes escenes, com quan ella li diu: si em necessites, xiula. Oi que en saps de xiular, oi, Steve? És molt fàcil. Tanques els llavis i bufes. Bé, en Humphrey Bogart ho va tenir molt clar i quan va acabar el rodatge es va divorciar de la seva dona, la Method Mayo, una dona amb la qual havia tingut uns anys molt durs de convivència, i es va casar amb la Lauren. I com a regal de noces li va fer un xiulet d'or amb la inscripció: si em necessites, xiula. Et voilà. Pobre Almudena. Hombre, pobre Almudena, pobre Almudena. La Almudena vino aquí buscando y tú te dejaste, pero la Almudena venía a tiro fijo, le daba lo mismo lo que tuviera delante. Había salido de casa. Claro. No, sí, estoy de acuerdo con... No, que no es el desmerecer, pero me refiero que ella tenía al marido fuera y había dicho hoy pillo y aquel día iba a pillar. Y pasaba por allí y me tocó a mí. Te tocó a ti y no le diste mucho. Y por eso digo, pobre Almudena, que estamos de acuerdo, que yo no estoy en contra de Almudena ni mucho menos, me parece muy lógica su postura. Pues va a ser un malentès, llavors. No, fue que yo me pasé un poco de vanidad, porque tendría que haber cortado algo. Davant la gent i amb la intranquil·litat d'un pis comprat. Truca el pare des del poble i diu que el blat s'ha pujat.